Bé, abans d'entrar en el motiu específic d'aquesta convocatòria, deixeu-me començar fent un breu esment al fet que ahir va acabar el judici de la vergonya, un judici que pensem que mai s'hauria d'haver produït, com hem dit en moltes ocasions, que vam seguir les declaracions, les darreres paraules de totes les persones encausades, que va ser molt colpidor, perquè malgrat tots aquests mesos de judici no ens hem acostumat a que líders socials i polítics, amb els que es pot discrepar políticament, però que no pensem que hagin fet cap acte de violència que mereixi la situació en la que es troben, doncs no ens hem acostumat, però veure'ls un cop més defensant coses que haurien de ser òbvies, doncs va ser molt colpidor, i va ser especialment colpidor en termes humans, no?, per totes les referències al patiment i al patiment familiar que ha suposat durant tots aquests mesos i gairebé dos anys, en alguns casos de presó provisional. I simplement acaba aquest comentari dient que, més enllà de lo colpidor que va resultar escoltar totes les declaracions de les persones encausades, dic clarament que és evident que ja no hi ha cap motiu de cap tipus, ja pensàvem que no hi era abans, però un cop acabat el judici ens sumem a les veus, no només polítiques sinó també jurídiques, d'entitats de drets humans, que manifesten que no hi ha motiu per mantenir aquesta presó provisional i que s'ha d'acabar ja amb aquesta presó provisional, que ha causat tant de patiment, que tant patiment està causant, i que a més ens allunya a tots nosaltres de la solució que necessitem, que passa per un debat polític en igualtat de condicions, on totes les posicions des del pluralisme polític es puguin expressar. Per tant, per poder tenir el debat polític que tots nosaltres mereixem a Catalunya i a Espanya, i per acabar amb un patiment totalment cruel i injustificat, doncs demanem un cop més que s'acabi aquesta presó provisional, i ens sumem en aquest sentit a les peticions que han fet les mateixes defenses. Dit això, ens trobem aquí perquè s'apropa el dia de la investidura per l'alcaldia de la ciutat de Barcelona, que està convocada per aquest dissabte, dia 15. Breument, recordo com hem arribat fins aquí. Hem arribat que després dels resultats electorals, que van donar un panorama doncs força plural i fraccionat, amb una victòria d'Esquerra Republicana en vots, però igualats amb nosaltres en nombre de regidors i regidores, i en general amb un repartiment ampli entre diferents formacions polítiques. Són uns resultats complexes que han donat fruit, no?, han suscitat molt de debat i diferents opcions, i que nosaltres clarament des del primer moment vam fer la lectura de que el que hi havia era una majoria d'esquerres, i per això vam fer la proposta del tripartit, no?, d'aquests 28 regidors i regidores entre Esquerra Republicana, el Partit Socialista i nosaltres. Per això hem mantingut durant aquestes dues setmanes converses amb Esquerra Republicana i amb el Partit Socialista, i com sabeu, totes dues formacions han volgut parlar amb nosaltres, però han exclòs fer cap acord que impliqués que formessin ells dos part, és a dir, s'han exclòs mútuament de les propostes d'acord de govern que fèiem nosaltres. Tot i així, sí que vull fer un esment a que pensem que la valoració d'aquestes converses d'aquestes dues setmanes són positives, perquè malgrat que es manté a dia d'avui el veto creuat, no?, per fer aquest tripartit, molta gent ens va dir que la nostra proposta de tripartit no duraria ni dos dies, i en canvi en aquestes dues setmanes hem vist com molta gent diversa de la ciutat ha respost positivament, ha dit que sí, que pensava que havia de ser possible aquest tripartit, i que les mateixes posicions d'Esquerra Republicana i del Partit Socialista no han estat totalment inamovibles, sinó que s'han anat movent al llarg dels dies i han acabat reconeixent que s'ha de poder parlar, no?, que potser no és possible un tripartit en aquesta investidura d'aquest dissabte, però que sí que s'ha de poder parlar, i que en algun dia més proper que llunyà, doncs hauria de ser possible efectivament superar la política de blocs i que el tripartit fos possible. En aquest sentit sí que voldria valorar positivament que, malgrat que ara la proposta de tripartit amb aquest veto creuat no és possible per acordar la investidura d'aquest dissabte, creiem que ha estat positiu el debat que s'ha produït durant aquestes dues setmanes, no només entre les tres formacions, sinó també en l'opinió pública de la ciutat. I creiem que dues setmanes després estem una mica més a prop de superar la política de blocs, encara que sabem que és complexa, però que estem una mica més a prop, i que la idea del tripartit ja no sona tan difícil o tan remota com podia semblar fa dues setmanes. En tot cas, com que s'apropava la investidura, doncs nosaltres evidentment som una formació política que ha de prendre decisions, i en conseqüència
respectant la democràcia interna de l'organització, vam convocar, com sabeu, el plenari de Barcelona en Comú, en el que va tenir una assistència massiva d'activistes, al voltant de 500 persones activistes de Barcelona en Comú van participar, i vam decidir fer un pas endavant, presentant la meva candidatura a l'alcaldia de Barcelona el proper dia 15, però alhora també vam decidir en aquest plenari mantenir les converses amb Esquerra Republicana i amb el Partit Socialista per plantejar aquesta possible investidura. S'han mantingut aquestes converses i ara sí, queden només 2 dies per la investidura i constatem que efectivament es manté el veto creuat per formar un govern conjunt amb Esquerra Republicana i amb el Partit Socialista i per tant és el moment de decidir. És el moment de decidir quina és la nostra posició definitiva d'acord de cara a aquesta investidura del proper dissabte. En aquest context, ahir es va reunir la coordinadora de Barcelona en Comú amb participant persones delegades dels diferents espais de l'organització i aquesta coordinadora va decidir sobretot 2 coses fonamentals. La primera és valorar que de les 2 formacions amb qui nosaltres hem parlat per la nostra proposta del tripartit, Esquerra Republicana i el Partit Socialista, des d'aquestes 2 formacions s'ha exclòs el tripartit de cara al proper dissabte, però totes 2 ens han fet arribar una proposta, cada un per la seva banda. No? Esquerra Republicana, com sabeu, ens proposa un govern compartit, on l'alcaldia seria ocupada per Ernest Maragall, i el Partit Socialista ens proposa també un govern compartit, on l'alcaldia l'ocuparia jo els propers 4 anys. Davant d'aquestes 2 propostes, la coordinadora entén que en el que és el mandat del que va sortir del plenari, que és presentar la nostra candidatura a l'alcaldia, la proposta que s'hi apropa més és clarament l'acord amb el Partit Socialista, però entenem també que les 2 formacions amb les que nosaltres hem interlocutat mereixen ser escoltades i tingudes en consideració, i per tant la primera decisió important, la més important segurament que pren la coordinadora de Barcelona en Comú, és que davant de les decisions importants, sabeu que nosaltres tenim uns registres d'inscrits, de participants de Barcelona en Comú, doncs obrir consulta avui mateix i durant el dia d'avui i el dia de demà, tenir una consulta oberta als milers d'inscrits a Barcelona en Comú preguntant sobre les 2 propostes, és a dir, si es veu la proposta d'acord amb el Partit Socialista que ens dona l'alcaldia a Barcelona en Comú o si es veu l'acord amb Esquerra Republicana que dona l'alcaldia a Ernest Maragall. Per tant, les 2 propostes seran consultades al registre de Barcelona en Comú. També la coordinadora va prendre una altra decisió important, que és davant d'aquesta consulta defensar una posició. I per tant, havent-hi un ampli consens a la coordinadora, des de la direcció de Barcelona en Comú i jo personalment, defensarem que la que veiem com a millor proposta dins de la dificultat de la situació i que la nostra opció prioritària del tripartit no ha sortit, que la seguirem defensant en el futur, però dins d'aquesta situació sí que defensem l'acord amb el Partit Socialista. Aleshores, per explicar una mica més àmpliament, no, a per què defensarem que valorem com a més positiva l'acord amb el Partit Socialista. Per nosaltres és clau destacar el que ja va sortir, crec, en el plenari que vam celebrar divendres passat, que per nosaltres l'elecció no és entre Esquerra Republicana i el Partit Socialista. De fet, nosaltres volíem fer un govern amb tots 2. Per nosaltres ara l'elecció que se'ns planteja és sobre l'alcaldia i és sobre això que nosaltres ens posicionem. No? Nosaltres ens plantegem que l'alcaldia és clau i aquí també em permetreu que pugui respondre alguns comentaris una mica ofensius que s'han sentit aquests dies dient que a nosaltres ens preocupava la cadira. Honestament, crec que hem demostrat en aquests 4 anys de govern on ens hem limitat els salaris com mai ningú que governava ho havia fet, on hem renunciat a dietes, on ens hem posat codis ètics molt estrictes. Crec que hem demostrat que no estem aquí en política per ostentar privilegis, sinó que estem aquí perquè ens creiem que hem d'impulsar una agenda de canvi i unes polítiques valentes per millorar la vida de la gent. I en aquests 4 anys en què hem ostentat l'alcaldia de la ciutat de Barcelona, hem après moltes coses i hem constatat la importància de l'alcaldia. No? En l'estructura del govern municipal, l'alcaldia és molt rellevant per representar la ciutat, per liderar polítiques i per marcar les prioritats del govern i de la ciutat. No? Hem constatat la rellevància de l'alcaldia. Però abans de seguir, també, crec que per qui som nosaltres és molt important que no obviem un fet molt rellevant, que és que l'acord amb el Partit Socialista no és suficient per garantir la meva investidura com a alcaldessa de la ciutat de Barcelona.
En aquest cas, els vots del Partit Socialista no serien suficients. Sabeu que fan falta 3 vots més i que aquests 3 vots els ha ofert Manuel Valls. No? Aquesta és una qüestió que no ens agrada, ho vull dir obertament, no ens agrada, no ens haguéssim imaginat mai trobar-nos en aquesta situació, ni fa uns mesos ni fa uns anys, i que ens ha fet dubtar molt i que ens ha fet debatre internament, perquè efectivament és una situació totalment inesperada i no volguda. Que la investidura pogués dependre de 3 vots i que aquests 3 vots els pogués oferir Manuel Valls és una cosa que ningú de nosaltres havia previst com un escenari possible. I aleshores, com deia, no és una decisió fàcil, ens ha fet dubtar, no és una opció que ens agradi, però finalment, després de molt debat intern, hem arribat a una conclusió. I aquesta conclusió és que efectivament no hem de renunciar a governar, que és pel que ens hem presentat a les eleccions, ens hem presentat a les eleccions per guanyar-les i per governar. I governar no perquè sí, sinó per mantenir una agenda de canvi que creiem que ha estat innovadora, que ha marcat un abans i un després, no només a la ciutat de Barcelona, sinó també a nivell català i a nivell internacional. I no hem de renunciar a governar pel fet de que tinguem 3 vots que són regalats, que són sense condicions i que nosaltres no els hem anat a buscar. No els hem anat a buscar, però és veritat que aquests 3 vots estan sobre la taula. I nosaltres creiem que no hem de renunciar a fer el que hem vingut a fer, que és governar per millorar la vida de la gent de la ciutat de Barcelona. Aquests 3 vots també volem deixar molt clar que no els hem anat a buscar, però que estan sobre la taula i que poden fer possible aquesta investidura. I el que per nosaltres també és molt important és deixar clar una cosa que per nosaltres és evident, però que en tot cas la volem remarcar, que és que en cap cas aquests 3 vots ni són fruit de cap acord, no hi ha hagut cap interlocució, no hi ha cap acord pel mig, en tot cas no modificaran cap de les nostres posicions. Seguirem defensant polítiques valentes en les que hem discrepat tant amb Ciutadans com amb el senyor Manuel Valls, com pot ser la regulació del turisme, com pot ser intervenir al mercat de l'habitatge per combatre l'especulació, o seguirem demanant, evidentment, la llibertat dels presos polítics i denunciant la judicialització de la política, com hem fet durant aquests 4 anys, sense que mai això formi part de cap negociació ni de cap transacció amb ningú. Ho hem fet aquests 4 anys i ho seguirem fent el temps que calgui. El que sí que hem constatat també, quan hem valorat aquesta opció, no?, com deia abans, és que per fer totes aquestes polítiques valentes que no s'havien fet mai i s'han fet per primer cop en aquest mandat de Barcelona en Comú durant aquests 4 anys, doncs el que hem valorat és que ho podrem fer molt millor si tenim l'alcaldia, com us deia abans. No? L'estructura dels governs municipals, això no és una cosa de Barcelona, sinó que és en general com està muntada l'estructura del govern municipal, depèn molt de l'alcaldia. O sigui, l'alcaldia té un paper molt rellevant, no només en el paper simbòlic, sinó en el paper executiu dels governs municipals. És clau per marcar les prioritats i és clau també per tenir la capacitat executiva que faci que efectivament aquelles prioritats que s'han decidit, aquelles polítiques que es volen impulsar, doncs finalment es portin a terme. No? Durant 4 anys hem estat iniciant polítiques valentes que creiem que necessiten 4 anys més per consolidar-se. Polítiques que coneixeu, deixeu-me esmentar només alguna, l'operador energètic públic més gran de tot l'Estat per tenir una alternativa a l'oligopoli, o les multes milionàries que hem posat a entitats financeres i a fons voltors per especular o per fer moving immobiliari, que es podien posar des de feia anys però que ningú les havia posat, o la regulació del 30% que obliga als privats a que qualsevol promoció d'habitatge que es faci a la ciutat de Barcelona tingui com a mínim un 30% d'habitatge assequible, o el fet de que per primer cop s'hagi perseguit un frau fiscal de grans empreses que abans es mirava cap a una altra banda i que s'hagin recaudat més de 70 milions d'euros de frau fiscal de grans empreses. Són alguns exemples, només alguns de molts exemples, de polítiques que s'haurien pogut impulsar abans, que ho hauria pogut fer tant Esquerra Republicana com el Partit Socialista, que han estat governant durant molts anys, tant a l'Ajuntament de Barcelona com també a la Generalitat de Catalunya, i que cap de les dues formacions polítiques havia impulsat perquè no ho havia considerat prioritari o pel que fos. Més enllà dels programes, només quan Barcelona en Comú ha ocupat l'alcaldia i ha liderat el govern de la ciutat de Barcelona, aquestes polítiques han estat una realitat. Per tot això,
malgrat les dificultats d'aquest resultat electoral, que evidentment no és el que voldríem, no? Voldríem que fos un altre, però davant d'aquest resultat electoral tan fraccionat, que requereix pactes, que requereix acords, que ens aboca també a la imperfecció, no? d'una realitat que no és exactament com nosaltres la voldríem, que també ens planteja contradiccions, que no les volem amagar, i de fet les he exposat aquí crec amb molta claredat, però finalment nosaltres arribem a la conclusió que si hem fet una formació política per entrar a les institucions, no ho hem fet per ser testimonials. Claríssimament, des que vam presentar el que primer es va presentar com a Guanyem i després Barcelona en Comú, vam dir clarament des del primer dia que ens presentàvem per guanyar i per governar, no? Que la nostra ambició no era fer una presència testimonial a les institucions, que podíem fer activitat política fora de la institució, ho hem fet durant molts anys molts de nosaltres, sinó que si entràvem era per governar, per transformar, per assumir responsabilitats i per fer polítiques que millorin la vida de la gent i especialment de la gent més vulnerable. I això és el que ha marcat el nostre mandat dels darrers 4 anys. I és des d'aquesta perspectiva que la direcció de Barcelona en Comú, en la seva coordinadora d'ahir, doncs vam decidir plantejar la consulta, però defensar obertament des de la direcció l'aposta per aquest acord amb el Partit Socialista, i jo personalment, per tant, reafirmo que per mi seria un honor ser l'alcaldessa de la ciutat de Barcelona 4 anys més. Acabo ja i us donarem la paraula sobre la consulta en concret que comença aquest matí. Segurament, de fet alguna gent ja ens ho ha fet arribar i ens ha passat altres vegades, no? Que surt una mica de la lògica tradicional dels partits polítics, no? Que ens diuen que és una mica temerari el fet d'una decisió tan important posar-la en mans d'un registre d'inscrits de milers de persones, algunes de les quals és evident que no participen en el dia a dia de Barcelona en Comú. Aleshores, diguem-ne que les formacions més tradicionals consideren una mica temerari el fet de compartir aquesta decisió amb milers de persones inscrites. També ens diuen que és temerari donar dues opcions en lloc de posar-ne només una, no? Nosaltres, en canvi, estem molt convençudes d'aquesta decisió. Així com he plantejat les dificultats, no?, i tot el debat que ens ha plantejat arribar fins a la posició que plantegem en aquesta consulta, sobre la consulta no tenim cap mena de dubte. O sigui, nosaltres precisament vam néixer per innovar, per canviar les formes de fer política, per augmentar en transparència, en participació. És possible que ens equivoquem més d'una vegada, segur, ens arrisquem, sabem que correm riscos, però els assumim perquè hem vingut a això, hem vingut a intentar canviar i millorar les formes de fer política, volem que molta més gent se senti partícip de decisions importants de la ciutat, aquesta seria un exemple molt clar, i per tant amb molta convicció fem aquesta consulta, on esperem que hi hagi molta participació, malgrat que tindrem un temps limitat, tant de bo tinguéssim més dies, però bueno, la decisió era difícil, hem intentat fins al darrer moment el tripartit. Un cop que això no és possible, creiem que el més honest és un exercici, un cop més, de democràcia interna, de transparència i d'incentivar la participació de tots els inscrits a Barcelona en Comú per compartir una decisió tan rellevant com és l'alcaldia de Barcelona dels propers 4 anys.